Sí, guanyar els Premis Junceda, òbviament, és un reconeixement important, no? I jo, com dic a vegades, és un espuelazo, no? És com un ànim per continuar, sobretot perquè és un reconeixement per part dels companys professionals de l'Associació d'Il·lustradors de Catalunya, i per tant és un honor i un motiu que dona forces per continuar treballant, no? Sí que veig important que hi hagi uns guardons que reconeguin la il·lustració. Jo potser trobo a falta a vegades un paper més present dintre d'aquests premis per part de les editorials i de tot aquest sector que representa l'àmbit professional, no? És l'únic que trobo a falta una mica. Bueno, doncs el llibre que ha guanyat el Premi Junceda en la categoria de divulgació és el llibre és un llibre de Mediavaca que es diu Hay clases sociales, que forma part d'una col·lecció que es diu Libros para el mañana. En concret, el meu parla sobre el que he fet jo, el llibre que he il·lustrat jo, és el llibre sobre les classes socials i, bueno, què més dir, que aquesta col·lecció ha estat premiada a la Fira de Bolònia d'enguany de l'any 2016, amb el primer premi en la categoria de no ficció, i ha estat premiada tota la col·lecció, els 4 llibres. Ara mateix estic començant a fer un llibre que precisament amb una editorial de Portugal, que precisament vaig contactar amb ells a Bolònia, a partir del premi que s'ha donat a la col·lecció de llibres de Mediavaca. Estic també intentant tancar un projecte amb una editorial de Xile, i estic treballant també temes d'aplicació, d'il·lustracions aplicades a mòbil i petites animacions d'il·lustracions amb aplicacions de mòbil. Bueno, petits treballs, no? Ara estic fent també una portada per a una revista. No cal que digui els noms, no, en realitat? Bueno, una mica així, però intentant empènyer una mica cap al món editorial infantil, si pot ser.